vaig triar la Hildegard von Bingen, que és una dona bueno, que des que la vaig conèixer que em va encantar tot el que va fer com amb tot el que va simbolitzar i tot el que va arribar a fer, perquè era una dona completament polivalent i que a l'època que va viure, que era el segle XII, doncs, em va semblar com bastant sorprenent. Jo no m'esperava, que suposo que és el que a tothom li passarà, que al segle XII hi hagués una dona que hagués reivindicat i que hagués treballat tant per les dones al seu voltant i que a més hagués fet tantes coses com va fer, perquè va ser de tot, perquè va ser compositor, va ser baresa, tot el que ens puguem imaginar que va fer, ella ho va fer. I la influència que va fer en el seu entorn i tot, realment et sorprèn molt i cada cosa que saps d'ella és una descoberta que et sorprèn. Doncs l'experiència ha estat molt maca perquè per començar a tenir l'oportunitat de fer que altra gent conegui aquesta dona i puguin saber més d'ella, ja em va agradar, ja va ser un moment que doncs, em va il·lusionar molt. I després el fet de fer tot aquest projecte m'ha donat l'oportunitat de conèixer-la molt més i també enriquir-me molt més a mi de tot el que va fer i també de conèixer més coses. Per començar, ja com a projecte, quan estàs treballant en aquest projecte, tot el treball en equip que es fa, que em sembla al·lucinant tota la gent que participa, no? Que sou una pila, i que de fet cadascú té la seva comissió, perquè fer una feina conjunta, que m'ha semblat sorprenent, del feminisme, del donar a conèixer referents que no es coneixen, de recolzar un projecte o una ONG, que si a part d'aquest també jo ressecaria molt el treball en equip que hi ha al darrere. Què m'han... Això és difícil, eh? Conèixer les altres unes referents que m'han agradat molt i veure també els interessos de les altres persones. I això, bueno, i el que comentava, no? De com tot... A vegades semblava que tot anava com coses molt petites, no? Que no tenien cap relació entre elles i com tots aquests detalls al final poden fer una cosa molt gran com la que hem viscut avui. Que no s'ho pensi dues vegades. Que... Per començar, per donar a conèixer algú i després per tota l'experiència, tot el treball que hi ha darrere i conèixer-vos a vosaltres, sobretot.